Una mousse de torró amb crumbler de ceps i llanega blanca. Aquesta era la tapa proposada per Dolceria Alberic i que va resultar guanyadora del 7è concurs de tapes de la Berga Bolet celebrat aquest dissabte a la nit. Un jurat qualificador va tastar les 24 tapes elaborades pels establiments de restauració de la ciutat i va qualificar les millors segons el seu criteri i paladar. El segon premi se'l va endur el dau de patata amb cep del Corpus i l'excèssit, el bunyol cruixent de ceps i trompetes amb sopa de tòfona del forn. La majoria de propostes van ser molt ben valorades pel jurat, però també per al públic, que abans de les 8 de la tarda ja feia cua davant dels taulells escampats per tot el recorregut. La Berga Bolet, i en concret el concurs gastronòmic de tapes, va deixar petit el carrer Major, ja que una vegada més centenars de persones han volgut gaudir d'aquesta proposta gastronòmica vinculada a aquests fongs. El certamen creix cada any i en aquesta 7ª edició el nombre de propostes presentades ha tornat a créixer. L'ambient combina el tast, el maridatge amb vins del territori i amb música en directe gràcies a diferents cantautors escampats per tot el carrer. Tot i que la temporada boletaire no està sent gens bona, el públic va poder tastar diferents classes de bolets combinats de moltes maneres: hamburgueses, croquetes, amb biquinis, brioixos o fins i tot postres. L'ambient es va poder veure durant tot el dia al centre comercial. Al matí, les activitats infantils omplien les places de la ciutat amb tallers de pintura o la cercavila que proposaven la Bauma i els entrompats. A la plaça de Sant Pere es va realitzar la Fira d'Artesania amb tallers i demostracions d'oficis vinculats a l'artesania, com la ceràmica, el vidre o la cistelleria. La plaça de les Fonts acollia les jornades micològiques del Berguedà, on els experts mostraven les diferents espècies de bolets més desconegudes amb els seus noms tècnics i algunes de les seves particularitats. La Unió de Botiguers i Comerciants de Berga agraeix a totes les persones que han treballat en aquesta edició de la festa, així com al públic que ha tornat a donar vida al cor de Berga.